Citelum, gestió i manteniment de l'enllumenat públic, us ofereix els esports. La 7a edició del Campionat Escolar de Judo se celebrarà aquest dissabte al pavelló 1 de la zona esportiva municipal de la Rambla del Celler. S'espera que un centenar d'infants que practiquen judo a les seves escoles participin en aquesta activitat. La 7a edició del Campionat Escolar de Judo se celebrarà aquest dissabte al pavelló 1 de la zona esportiva municipal de la Rambla del Celler de 9 del matí a 2 del migdia. Un any més, Sant Cugat és la seu d'aquesta jornada de promoció de judo escolar entre els centres educatius de la ciutat que practiquen aquest esport. Les categories que hi participaran seran des de la prebenjamí fins a les infantils durant tot el matí i seran infants de les escoles Gerber d'Orlac, Àgora, Pins del Vallès, Centre Obert de l'Homet i alguns alumnes del gimnàs Miguel Canela. El tipus de competició es concreta en funció de la inscripció per categoria sexe i pes. Un cop acabada la competició, es farà el lliurament de medalles als participants per a cada un dels grups d'edat. El precandidat a la presidència del Futbol Club Barcelona, Jaume Guixà, ha presentat a Joan Segarra, fill del mític gran capità del Barça, com a nou membre de la seva candidatura a la presidència del Futbol Club Barcelona. D'aquesta manera, Segarra es converteix en una de les incorporacions conjuntes amb Jaume Sobrarqués i Emma Gamper. El candidat santcuatenc a la presidència del Futbol Club Barcelona, Jaume Guixà, ha incorporat a Joan Segarra, fill del gran capità del Barça, a la seva candidatura. D'aquesta manera, aquest membre s'uneix a les incorporacions de Jaume Sobrarqués, exvicepresident de Núñez, historiador i creu de Sant Jordi, a la neta del fundador del Barça, Emma Gamper, i al director de la candidatura, Eugeni Casas. El candidat santcuatenc ha reconegut els micròfons de Televisió Sant Cugat que anirà presentant progressivament a tots els membres del seu projecte. I per tant tindrem setmanes, dies i temps per anar presentant el resta de l'equip, que crec que és un equip engrescador amb un projecte transparent i democràtic. D'aquesta manera, Guixà s'ha tornat a postular com a alternativa al laportisme en quant a transparència i democràcia al club. El Sant Cugat Esport celebrarà el proper 29 de gener del 2010 l'Assemblea General de Socis, una reunió que es produirà a la Casa de Cultura a les 20 hores en primera convocatòria i a 8:45 en segona. En aquesta assemblea es llegirà i s'aprovarà l'acte anterior. Es presentarà la memòria d'activitats, el balanç de l'exercici anterior i la rendició de comptes. Així mateix, també es presentarà el pressupost per l'any 2010 que té l'entitat vermell i negre. I nosaltres, després d'aquestes informacions, tanquem la informació esportiva d'avui. Que vagi bé.